El nou Mare Nostrum 5 ens permet fer coses que fins ara era impensables de fer. Per nosaltres canvia substancialment el que fem i les possibilitats de la nostra recerca. No només tenim més potència, que això és obvi, es multiplica per moltíssim, però a més és que tenim una nova arquitectura, no? És a dir, per fer entrenament, el que diem deep learning, es necessita targetes gràfiques i amb el nou Mare Nostrum 5, la part accelerada, que és el que nosaltres necessitem, doncs ens permet fer això. I a la unitat treballem en diversos aspectes d'intel·ligència artificial que té a veure amb el llenguatge. Fem traducció automàtica, fem també la part de veu, que és reconeixedors i síntesis de veu, és a dir, sistemes que passin de text a veu i de veu a text. I també fem models fundacionals de la llengua, no? Són models de la llengua que després permeten fer moltíssimes aplicacions, com des de resumidors automàtics, detecció d'entitats, correcció ortogràfica, classificació de textos, sistemes conversacionals, és a dir, hi ha infinitat d'aplicacions que el dia a dia utilitzem que darrere hi ha un model de la llengua. Pensa que fins ara tot això ha estat bàsicament en mans de grans corporacions americanes i diguéssim, models generats des de l'àmbit públic n'hi ha molt pocs. El nou Mare Nostrum 5 és un impuls decidit, doncs, perquè puguem escalar la feina que fèiem fins ara i puguem fer recursos que posicionin el país al capdavant de la recerca en l'àmbit de la intel·ligència artificial.